Barcelona, estiu de 1936. 6.000 atletes es preparen per a participar a l'Olimpiada Popular, un esdeveniment nascut en resposta a l'Olimpiada Nazi de Berlín. Pau Casals assaja l'himne inaugural. Però el cop d'estat del 18 de juliol trunca aquest somni. Molts d'aquells atletes van decidir apuntar-se a la cursa més difícil de la seva vida, córrer entre bales i bombes. Avui correm per ells. Comença la cursa Lluís Companys. Ara toca sofrir. Bé, molt bé. Vamos, Pepito! Ara sí que comença la cursa. Comença la pujada. És el primer cop que corro per aquí. Fa una mica d'il·lusió. No fan il·lusió les pujades, Això puja a poc, tens que anar regulant. Tinc que fer els 5 de tranqui i veure com va, perquè després s'han de tornar a fer. Ei! I arribem a l'estadi i veig una pujadeta guapa. Ja tenim, l'estadi Lluís Companys. Surt el sol darrere l'estadi i es va refer pràcticament, el 92. Que té gràcia perquè els tios que organitzaven, quan va presentar la candidatura, deien no, si ja tenim un estadi, que l'estadi estava fet pols. Van enganyar tothom. Sembla que donarem la volta. Aquest tros m'agrada. Pràcticament no hi ha cotxes. Una baixada ara. El que baixa, després puja. What goes down, goes up. Aquí teniu una altra cançó de Boomer. Alan Parsons Project. Kirchhoff Speed, va. Kirchhoff. Tot el Kirchhoff que jo puc anar, Aquí hi ha un estadi, Això està ple d'instal·lacions esportives. Una passada a Montjuïc, Palau Sant Jordi, Estic una mica cagat, perquè aquesta baixada no s'acaba mai. No s'acaba mai. Ara correm molt alegres, La Torre Calatrava i la gent que ja dona la volta, I donant la volta he patit una mica per recollir el dorsal i tot, He fet un lío amb el bus que m'ha deixat més amunt, que feia un altre esdeveniment i jo mirant la gent que no baixava i dic, bueno, serà més amunt, i amunt hi havia una altra cosa, el cementiri de Montjuïc. Sembla com si fos amb els xiprers una ciutat romana. Bueno, quilòmetre 4. Bueno, no està mal. Aquí hi ha gent que fan, també, només fan una volta, 5 quilòmetres, amb la qual bueno, ja estan quasi arribant. I nosaltres, una altra volta més, que ens agrada sofrir per dos. Tornarem a sofrir. No m'agrada això. Ja se sent alt a l'estadi. Les vistes, Que bonica és Barcelona. Vinga, arribem a l'estadi. Primera volta superada. Que maco s'ha arribat a aquest estadi, Hauria estat molt millor el Lluís Companys, però el futbol mana, crec. Empty echoes, hollow calls, I asked for the world. Quilòmetre 10, ja farem l'esprint.
una altra volta. Ja coneixem el circuit i no sé si és bo. Pujada superada. Merci a voluntaris, Disculpareu, però costa molt parlar. Estem arribant a l'estadi. Només estic pensant en la baixada que hi ha després, per descansar les cames, perquè no puc regular. I estic patint. Vinga, la cursa, lluís, companys. Vinga, baixada, regulem. El Sant Jordi, que maco tot, quan és baixada. Quina aireta. Baixada. Let's go! Quilòmetre 8. Important ara. Volta. Recuperat una mica. Últim esforç, Pujadeta i baixadeta. És mortal, aquesta pujada. Vinga, últim esfuerzo. Vinga, va, entrem a l'estadi. Que arribem a la pista.